Jo tinc una casa vella al poble on em vaig criar. Tinc un forcat i una rella i un lligó i una corbella que saben de treballar. És una casa que obliga a recordar als majors. Una casa molt antiga que sap del gra i de l'espiga i de freds i de calor. La Fresca era com si fuera la ràdio. Sí, les notícies del poble i les notícies se comunicaven en el rogle que feien. La Fresca. I el veïnat pareixia que era més família, que era com una cosa. Jo he continuat amistats que s'han casat fora perquè eren del veïnat meu. Sí, sí, Pareixien família. com si fórem família. Foren família. No, i els veïns, quan anava ma mare, quan va donar... Com va ser? Això és. Quan jo vaig néixer, la xiqueta se la van emportar els veïns, perquè, claro, nosaltres naixíem en casa. Sí, sí. Anava la comadrona a casa. Mm. I jo vaig néixer, la meva Teresa té el record, tenia això de... Esta me nasqué en casa ja. Mira, D'esta. la Carmen. Dic esta perquè tinc així davant a la meva filla. Que graciosa eres. Què més vols que et diga? De quan era xicoteta, jo vaig llegir la vida d'algun sant i volia ser santa. Sí. Jo volia ser santa. Sí. Però me se passava l'edat i feia, ja no puc ser santa xicoteta. I tornava a passar la Santa Maria Goretti. Sí. I feia, doncs tampoc puc ser santa, perquè resulta que ja me se passa l'edat. Però jo després vaig adquirir una sensibilitat molt gran, saps? Anava a visitar els malalts del poble i anava fent-me conscient de lo molt que havia que fer. Qui atenia els malalts? Anava al metge un poquet i se n'anava. Sí. Ni llevar-los, ni atendre-los soles. Una desídia. Jo, per cert, les meves amigues, les de júniors, després los de la HOC, nosaltres teníem HOC i HAC. Te'n recordes d'això? No. Bueno, doncs agarràvem la quadrilla i se n'anàvem a veure malalts. I a veure quines necessitats tenia. Vaig comprar una màquina elèctrica que allò era una novetat. Per ajudar Va ajudar els malalts a limpiar-lo. a netejar-los. I, bueno, després coses que ens van passar, dones que estaven sense ningú cuidar. Jo me'n recorde que vaig veure una dona que de bruta que estava ja plena de gust. I això ho fèieu en el poble? Ja tenies tu el carisma eixe? Ja tenia jo. Però no perquè jo volguera tindre-lo, perquè jo volia oblidar-me. Jo no volia ser monja. Anem a parlar clar. Jo volia casar-me. I m'agradava algun xic i feia el possible per alternar i per tot. Tu volies col·laborar, ajudar, però... Però, particularment. però després de qualsevol event, després de qualsevol festa, que te'n vas content a casa i això, doncs jo sempre em preguntava, i què? Tot el que has vist i tot el que has fet, què te val? Però que eres molt madura, ja. No ho sé, no ho sé, però el cert és que jo no quedava plena. Jo tenia un buit ahí de que no ajudava prou als demés.
M'expliqué. Coses, sí. Entonces vaig entrar así, en el comer, así no. Vaig anar a Burlada, a Navarra. Ai, Pamplona, al costat on estava la Madre Miguela. Allí Allí estigué jo, mateixa. allí estigué jo 2 nits a dormir i a sopar en el fill de la meva xica. I la vida m'ha dut Major. per totes les, com te diria jo, Sí. professions que n'hi ha. A una sí falta allà que te'n dic. Eso és. Vaig estar en protecció de la dona Mm, en Sevilla. Ha estat en drogaditos. Ha estat en xiquets de menors, sí, que ara no es diuen menors, ara es diuen niños y niñas protegidos. sí. Ha estat en la pastoral parroquial, en una parròquia qualsevol, A quina edat entrares de monxeta? però, a veure, quan vaig entrar de monjeta tenia 21 anys. 21 anys, en plena joventut. Ja en una sensatez prou clara. Sí, Sí, 21. encara que En 21 anys, entonces. es pensàvem que anàvem a transformar el món Sí, i un es dona compte de lo poquet que és, de que a voltes eres molt vulnerable, de que voldries fer i no pots. sí. Però bueno, jo no vull acaparar la conversació, voldria que tu també contares l'experiència, però de la teva vida. De la meva vida, pues te la conté enseguida. Vinga, Acabé la carrera de magisteri que t'ha dit que n'hi ha la normal. Vaig a fer oposicions, me donaren la plaça provisional. Estigui 2 anys en el poble, en Guadassuar, el poble del capellà que tenim així, en la parròquia, el pàrroco. Estigui 2 anys en Guadassuar i després vaig fer un canvi perquè jo se guanyava molt poquet, Anna Maria. I feia 3 traslados per plegar allà i jo resalé de vindre a casa perquè jo ja tenia mis nòvies. Jo tenia ganes de vindre per casa, però me gastava tots els diners, 700 pessetes al començar a cobrar. El meu diploma me'l va firmar Francisco Franco a Monte, que era d'aquella època. En l'any 50 o 51 acabé la carrera. I és quan va fer oposicions i tenia la santa sort d'aprovar. Un numeret prou alt, saps? Perquè exigien molt, però bueno, que era només servia que a l'hora de triar el poble, pues triï. costava més Pues encontrar algo proper. És quan me donaren la propietat. A Gallinera. Al Vall de Gallinera va ser cap. Però tingué la santa sort de pillar una pedania d'Absúbia que me cuidaven i me volien que encara continuï l'amistat en la família de la dona que m'oferia la casa. Perquè l'escoleta era una a la casa, però jo per dormir i per dur-me tots els mitjos. I l'alcalde d'Absúbia segurament me va veure amb una cara jove i va dir, jo tinc una senyora que vostè ho ha proposat i m'ha dit que sí, a dormir a sa casa. Vostè durant el dia se fa les cosetes en la cuineta que n'hi havia a la casa. La casa era cuina, escola i vivienda, tot. Tenia 2 habitacions davant, tenia 15 xiquets de les 3 de primària i de secundària i de pàrvuls. Tots junts. Jo els agarrava tots i en total eren 15. Bueno, aquesta senyora per mi va ser una segona mare. Jo crec que esta xiqueta és de Guadassuar. De Guadassuar no, de Forna, perquè el meu home ja era casat i venia a veure'm allí. Venia ella a fer-me visitetes quan podia, però estava molt complicat i poquet. Després ja, què passa més, a veure, de la meva vida?
vas tindre un xic i una Vaig xica. tindre la Carmen la major i el xic el segon. Primer me quedé embarassada i vaig posar a una xica que me substituïa. Però aquesta xica no ho va fer bé i l'alcalde m'avisa. I entonces demané una excedència activa perquè ja tenia esta i el xiquet. I se guanyava molt poquet, Ana Maria. Entonces me quedé ya en casa en una excedencia activa para tornar quan poguera. Només falta el meu home, el Vicente ja era casat. Jo va dir, jo missió complida. Això jo ho vaig a donar-te igual que jo ho vaig recibir. Si jo ho he aguantat, ha sigut per ell. Perquè esta duia un altre camí. Jo estava allí. Però jo ja ni un dia més. Però La meva lo marxa- bonico és que siguem felices, Sí. que estem plenes de Vaig lo fer que hem el que me viscut. naixia. Eso és. Estar en l'home, jo era filla també de dos botigues. Mon pare era fill d'una botiga d'un ultramarino i ma mare també de l'altra. Vull dir que un taulet i un despatxat jo ho tenia en casa. Claro, No me donava ningú problema. no. Pues jo, l'experiència de la meva vida no me pena gens de lo que vaig fer. Perquè ha criat els fills com volia, m'ha unit a ells com volia, s'han apoyat ells a mi i jo en ells, i això és el que jo tinc en 93 anys, la satisfacció de saber com ha viscut i com ho ha fet per als meus fills. Molt bé. La veritat no és tot jauja, perquè a voltes es pensem que, jo què sé, que només hi ha que triomfar. Saber acceptar-lo, els mals, la Les incomprensió, situacions... les situacions. Per mi això és molt important, Sí, no el pareix? sí. Hem arribat un moment en què lo únic que ens importa és fer feliços els demés. I això és. I aquest carisma és el que tinc jo. Perquè, Preocupar-te per ells. Sí. perquè en el moment que tu fas feliç a l'altre, Te fas feliç tu. ja estem. I el que vulguem és ser feliços. Sí, que és de verí. Tu vols que parlem un poquet dels mètodes que teníem, si és que es podien dir mètodes, Sí. en l'escola, en la classe? Tu com fes la classe? Jo al Cató, jo tenia l'escola dividida en dos grupos, o tres, però no en dos, me vaig sostindre. I les més espavilers en la pissarra pues, jo us explicava coses. Teníem una enciclopèdia que s'amuniava de tot. Perquè jo, quan entria en l'escola, estic parlant de quan estigui en Massamagrell, Claro. però quan estigui en Forna, pues, anava agarrant pels xicotets el Cató, pels altres un altre més comentaris, que jo els feia també, llegia, després els feia fer a les majoretes una redacció de lo que jo havia fet. I és que jo vaig treballar molt en Forna i en Guadassuar també, però en Guadassuar les tenia més nivell a ells. O sigui que el tema això el tenia prou per totes. I clar, doncs, no recordo ja més, però... No, prou. Però Nosaltres hi donàvem. el Cató, la Sí. M con la A, la M con la I, la M con la O... Jo he estat retallant ara per la meva neta, tot el vocabulari de l'alfabètic en lletres i com els ensenyen ara les lletres, com les uneixen tot intuïtivament per a la vista. Ho ha retallat jo, l'any passat també ho retallé en la mare. Tot mayúscules i després les minúscules. Tot a unir-ho. És diferent. I ho tenia la gran ahir i l'altra xicoteta ahir. I van deprenir la M con la A, però tot visualment. Això nosaltres no ho teníem, era el Cató. Què va? Sí, els mètodes I eren... el que sí ha fet molt en les meues classes és fer redaccions. Ah, molt bé.
i corregir les faltes ortofèdiques, Estaven dient... alfabètiques, les faltes de comptes, Sí, sí, el feia corregir. molt bé. Jo mateixa m'hi va veure, ¿esto cómo es? ¿V alta o V baja? ¿Esto cómo es? I elles mateixes ho corregien, perquè era redacció més correcció. Això en el primer grup. I en el segon, doncs, aplegava el que aplegava, pobretes. Però Claro. quan passava de curs, ja tenia eixes a punt per fer-lo de les altres. Això va ser tot en Guadassuar. Vinga, jo també te'n contaré, perquè jo tinc una experiència molt bonica així en Massamagrell. A veure, conta'm-ho, Felai. Resulta que jo era novícia. Sí. En el mocoret blanc. I va i un dia em diu la superiora d'ací: mira, s'ha posat mala fulaneta i tinguem que suplir-la. Jo no vaig a cridar ningú del carrer. Jo pienso que tu la puedes suplir. Allà vaig anar jo. I arriba allí a la classe i em veig pues, tota una programació i jo dic, mare de Déu, si jo no sé fer res, pensava jo. Però vaig dir, no, Sí que ho he fet. això és per tu, Ana Maria, A tu. i anima't i fes-ho bé. Així era. Vaig agarrar, em vaig posar a estudiar-ho tot i els xiquets a dependre'm els noms de tots. 54 ne teníem en classe. I jo dic, no, doncs això té que anar bé. Total, que es comenci jo i els dic, vinga, anem a fer la descripció de làmines. Posava una làmina allí. Què n'hi ha així? Tenia jo una filla d'un metge que havia així, Ana Mari. I entre altres, Sí. però t'ho dic no per res, sinó perquè era molt espavilat i captava les coses. Jo volia que em digueren la globalitat de lo que era la làmina. I els xiquetes començaven a dir, pues hay un perrito, pues hay un parque, pues hay no sé qué, una calle. I Ana Mari, que dic jo, sempre n'hi havia un espavilat en la classe, feia, esto es un barrio, que hay unas fincas, hay un parque, hay personas paseando. És a dir, que el feia una descripció de la làmina perfecta. Jo em callava i deixava que això fora com l'eco que tenien que agarrar tots. I després dient, claro, és un barrio, però un barrio de València, del poble no. D'ací de Massamagrell no és. Perquè hi havia finques altes. I, bueno, pues això era la descripció de làmines. Però després tenim el aprendizaje del vocabulario. Qué bonito. Cada setmana em vaig proposar que mos ho diga el método de Santillana. Sí. 10 palabras nuevas tienen que aprender. Cada semana. Jo m'empenyava i em trobava paraules que inclús per mi, Eren noves. com ho veus? Sí. Ho estic fent massa llarg. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel, portant al cor el mensatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. La
allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple de terra i ple de llum. Jo tinc una casa vella que em parla del dia clar, tinc el blat i la rosella i un somni entre cella i cella.